Va vindre el bombardeig, devien ser quan estàvem a punt de marxar, per allà a les 2:45, les 10 aproximadament, va vindre el bombardeig. Jo vaig veure com caia les bombes d'aquí a les escoles. Teníem 2 tinents, madrileños, ja t'ho he dit, i un era molt bon home, es deia Ramon Pico Cruz, encara me'n recordo. I llavors ens va dir, marxeu, perquè ara hi haurà l'embranzida de la guerra i us bombardejaran a Gramunt, perquè porten material de guerra i no us n'escapareu. Portàvem penjat una fusteta perquè diuen que no et podia rebentar si te caia molt a prop. I quan va fer el bombardeig, ja estava en un turonet que hi havia, amb un home que ara ja és mort també, i amb el meu germà, que era petit, ajeguts allí, i vam veure els avions anaven de 5 en 5, així en punxa, a sobre nostre. Al vindre aquest bombardeig, de seguida vam córrer a amagar-nos a sota d'un paller que havien fet uns que hi havia de Barcelona, que ja havien vingut perquè tenien por, i ens vam amagar sota d'un paller. I a Gramunt penso que se'n va fer uns 27 de bombardejos. Els més grossos van ser a finals del 38, que va ser quan va començar a travessar el Segre aquí baix a Balaguer, que llavors l'escena va avançar, perquè van avançar. I llavors vam agafar tots cap al camí cap a Rocamartí, que semblava la desbandada de l'Aragó, de gent, mig descalça jo, mig descalça, però vam anar amb ells. I m'hi vaig estar 4 dies, fins com el papa i ma germana gran buscaven, que es pensaven que era morta, i resulta que era ella amb ells. I es veu que van baixar una vegada, els van dir, no patiu, que la nena del Flisso la tenim nosaltres. Jo era a casa, vaig sortir corrent d'aquí quan vaig sentir la primera bomba, que conto que no vaig sentir els avions darrere, vaig sentir les bombes. I al carrer ens vam trobar amb la Rosa, i que al foguer vam anar sempre totes dues. Vam anar aquí baix al Pou. Aquí baix al Pou ens vam estirar aquí hi ha la Caixa de Pensions, la Caixa de Catalunya, hi havia un almacén que treballava allà, un ferrer. La Tresina del Dallós. Sabateret. Ens vam estirar allà, i hi havia un refugiat al darrere nostre, i nosaltres ens vam alçar, i ens vam anar al passeig. I aquell home s'hi va quedar allà, i aquell home el van matar. La Pepeta, que pujava cap a Segur, vam anar cap al camí, ai, que hem matat gent, hem matat gent. I per ella vam saber que bombardejaven, perquè es veia allà. Va quedar a Gramunt sense veres, tot de pols. El meu pare no s'hi va posar dintre. El paller feien, n'hi havia un de recte i després n'hi tenien un per cada costat. Ens vam posar sota i ell es va quedar fora. Allí el van ametrallar. No va caure una bomba, allí el van ametrallar. Nosaltres a Rocamartí vam estar 2 dies a primera línia. A la casa, en aquella placeta que hi ha a Rocamartí, allí hi portaven els ferits. I jo n'havia vist, em recordo d'un pobret que es queixava que li feia mal la cama i la portava tallada. Vam marxar a l'estampida, cap allà dalt als Tossals i cap allà dalt amunt, i llavors allí va vindre la meva família del Sot, el meu padrí, i ens van portar cap al Sot. Al front vam baixar per la Donzell, que aquí d'allò hi va haver molt jaleo, a la Masia, aquí dalt les Masies, a Timó. I a Timó, després de la guerra, hi va anar i es veien els caps per allí, pobrets, mare de Déu Santíssima. I a la punta de casa nostra, de la nostra era, també tots els 3 nois allí morts, Sant Antoni, mare de Déu. Per això dic que la guerra, el que la fa, el faria anar a primera línia. I així no em faria ningú més. O sigui, els que la fan, la provoquen a primera línia, tant si són verds com si són blaus, a primera línia i ale. I després paguen les conseqüències els pobrets que no tenien cap culpa.
quan sentia l'aviació, quan sentia la sirena, que la teníem allà a Cal Mundí, allà darrere casa nostra, de l'Arrabal, quan vam sentir la sirena, semblava que sentia, li agafava com una espècie de cosa i no esperava ningú, marxava la descent. La meva mare es quedava a casa i em feia marxar a mi cap a l'església, a tots els refugis, al refugi que hi havia. I així vam anar passant la guerra. Ara bombardejaven aquí, bombardejaven allà. Tot això va quedar aquí al bosc del Siscar. Aquests dos són d'obús, de més gros calibre, i això són bales recollides. Aquestes les vaig recollir jo mateix després de la guerra. En teníem moltes, jugàvem, els nanos jugàvem amb això. Allà baix al passeig fèiem uns morters que dèiem, trèiem la càpsula, trèiem la pólvora, posàvem això al revés, posàvem llavors la pólvora i llavors ho clavàvem a terra. I llavors hi posàvem un ferro i tiràvem una pedra a sobre i es quedava esbotzada. No els hi feien mal perquè hi va haver que s'hi van fer mal, però a més ja amb bombes i això, amb això era més difícil. També els tiràvem, les trèiem, les deixàvem fugir, posàvem d'això, l'encenèiem i la llançàvem. Caramunt era un munt de runa. No hi havia llum, no hi havia res. Tot el mercadal era una muntanya de runa.